Sabies que el Museu Palau Mercader conserva alguns instruments musicals dins les seves col·leccions? Però l'harmònium i la pianola no eren instruments de col·lecció, sinó elements importants del mobiliari de la casa, situats a la sala dels pianos. Un espai destinat al lleure femení on no podia faltar la música. Es tracta de dos instruments que es podien accionar de forma mecànica sense necessitat de tenir coneixements musicals. L'harmònium és un tipus d'orgue de petites proporcions. El del museu és de la casa americana Clark, que a partir de 1900 va sobresortir per una producció de gran qualitat. S'hi poden veure els botons de diversos registres sonors i el de rebobinat, que si heu utilitzat algun cop un casset, potser us sonarà. La pianola és un piano alemany de la casa Gunich amb mecanisme de la casa Hapfeld, del primer quart del segle XX. No sabem amb precisió quan i qui va utilitzar aquests instruments, però és molt probable que els adquirissin Lina Pozzali i Arnaldo de Mercader, els darrers comtes de Bell-lloc que van viure al palau entre 1905 i 1953. Al museu també es conserven una cinquantena de rotlles per a l'harmònium i uns 90 per a la pianola, que actualment estan en procés d'estudi i catalogació. Des de fa uns anys, gràcies a Pep Domènech i la seva pianola, podem sentir un cop al mes com devia sonar la música al palau. Molt bé, doncs ara us explicaré com funciona una pianola. Aquí tenim els rotllos. Els rotllos és un rotllo de paper, tota plena de forats. Aquests forats són els que porten la informació. Quan passa una miqueta d'aire pel forat del paper i coincideix amb el foradet del lector, que tenim aquí 88 forats, passa una mica d'aire aspirat per aquest foradet cap al tub i cap a la manxeta. La manxeta es plega i al plegar-se la manxeta fa que soni la tecla, que soni el piano. Per tant, primer hem de posar el rotllo aquí, l'hem d'enganxar. I amb aquest mando d'aquí l'enganxem. I ara us ensenyaré a dintre la pianola què és el que tenim. A dintre la pianola tenim tot un mecanisme perquè funcioni sol. La pianola funciona, com deia, per aire. L'aire el fem pels peus i va circulant per tot de tubs. Tots aquí tenim una sèrie de tubs. Aquí tenim un tub més gran, que és el que fa anar aquestes bieles perquè el rotllo circuli, perquè rodi el rotllo, i un altre aire passa quan aspirem per aquests foradets i és el que sona. I tot va amb manxetes, com aquesta manxeta que tenim aquí. Aquesta manxeta, quan jo apreto aquesta tecla, la manxeta es plega i els martells s'acosten. Doncs de la mateixa manera, quan passa una miqueta d'aire per aquí, una manxeta per cada nota es plega i fa que soni la nota. Aquí tenim una tecla. La tecla està recolzada per la meitat. Quan el pianista toca per aquí, s'aixeca la part de darrere i sona la nota, percuteja la corda. La pianola la té agafada per aquí. Hi ha diferents models que la tenien agafada per aquí i quan es plega la manxeta fa el mateix moviment d'aixecar la tecla. Es plega la manxeta que està aquí, es plega, està enganxada a la tecla i fa que soni. I així va sonant totes les notes, una darrere l'altra. I res, hem de començar a pedalar i veureu que aquí tenim tota una sèrie de mandos per donar expressió a la pianola. Aquests d'aquí sona més fluixet, aquest d'aquí sona el pedal del piano, que els pedals estan ocupats perquè estem manxant, per tant els tenim, els pedals del pianista els tenim aquí, perquè la nota no s'apagui, els apagadors, perquè soni més fluixet, etc. I anem a posar el rotllo i anem sonant. El rotllo, al començament, té
un tempo original, en aquest cas posa 70, però el pianista pot anar o més ràpid o més lent. El pot posar d'inici, més ràpid o més lent. Si volguéssim anar més ràpid, doncs movem la palanqueta. Noteu que ara va molt més ràpid o més a poc. Aquest va a 70 de normal. Si volem que soni més fluix, apretem aquests dos botons d'aquí, els martells s'acosten i sona més fluixet. Si volem que soni més fort els aguts i prou, només apretem un dels dos botons. Ara sonen els aguts més fort i ara sonen més fort els baixos. Ara sonen tots forts. Amb els peus estem fent una càmera d'aire, estem aspirant, com si féssim un aspirador. I llavors, quan nosaltres donem molt fort, fem que aquest aire aspirat, aquesta pressió sigui més gran. Per tant, si jo toco molt fluixet amb els pedals, la música sona fluixet. Si vull més fluixet, els mandos. Però si vull que soni fort, llavors haig de deixar aquests pedals i amb els pedals Aquesta és la gràcia de la pianola, que el pianista dona expressió a la música que sona. Per tant, no només és posar l'enregistrament que està tot preparat, sinó que la persona, el pianista que està tocant, està interpretant, està donant expressió al rotllo. Llavors aquí tenim... I aquí tenim fin, s'ha acabat el rotllo. Quan s'acaba el rotllo hem de rebobinar. Canviem aquesta palanqueta de costat i tornem a donar-li els pedals i ara es rebobina el rotllo.
convidem a seguir les novetats sobre aquests instruments al nostre perfil i a viure en directe les demostracions de pianola d'en Pep.